Benvinguts al darrer Masella Televisió de la temporada, un Masella Televisió una mica estrany perquè connectem des de la Cerdanya però ho fem ben lluny de les muntanyes de Masella, ho fem concretament des de casa. Desitgem que estigueu totes i tots bé i anem a veure com està també el nostre meteoròleg de confiança, l'Eloi Cordomí. Eloi, com va això? Com ho portes? Hola, Anna. Bé, ho porto bé. Home, m'està sabent molt greu perdre'm la primavera aquí a la Cerdanya perquè és un moment espectacular que m'agrada molt, però mira, estic aprofitant per fer altres coses, com per exemple per fer la boada de tot el material d'esquí que aquest any ja no el farem servir més. Veig que tens tots els plafons de Masella aquí ben xulos. Sí, bé, això són els panells que hem anat fent servir aquests últims mesos per fer les connexions. Clar, ja sabeu que aquí hem estat pioners amb això del teletreball, perquè les connexions les fèiem des de casa meva i amb tu a Masella, i aquests són els plafons que he anat fent servir i que m'han anat molt bé aquests dies per obrir-me una mica al paisatge. Avui, de fet, m'hagués anat molt bé a mi també tenir un plafó d'aquests, tot i que des d'aquí a casa, tot i que lluny, es veu també la Tossa d'Alp allà al final i es veu ben blanca. Però bé, Eloi, et volem demanar una valoració d'aquesta temporada una mica estranya que hem tingut, una valoració meteorològicament parlant. Tu has dit, ha estat un hivern estrany, amb poques nevades però molt ben situades al llarg de l'any, una al mes de novembre, que ens va permetre començar a esquiar ben d'hora, una altra al mes de gener, amb el temporal Glòria, que va deixar un bon tou de neu, i potser el més destacable jo diria que han estat les temperatures que han estat 4 graus per sobre del que és habitual. I això seria una mostra dels hiverns que tindríem a final de segle per culpa del canvi climàtic si no fem res. Per tant, el missatge és posar-nos a treballar de valent perquè les temperatures no s'enfilin tant i puguem esquiar tranquil·lament durant molts anys aquí a la Cerdanya. I tant, doncs missatge claríssim, posar-nos tots i totes les piles. I amb la Tossa ben blanca acomiadem la temporada i ens volem acomiadar també i agrair-te, Eloi, que hagis estat amb nosaltres a Masella Televisió aquest any i esperem retrobar-te l'hivern que ve. Moltes gràcies, ha estat un plaer. Fins ben aviat. I a tots vosaltres, moltes gràcies per haver confiat en Masella un any més. Inevitablement tots recordarem la temporada 2019-2020 pel final prematur i precipitadíssim a causa de la pandèmia de Covid-19. Però l'hivern també ha tingut moments fantàstics que avui volem cantar. Another sunny day, I met you up in the garden. You were taking plans, I thought you beg your pardon. I took a photograph of you in the herbaceous border. It broke the heart of men and flowers and girls and trees. Another rainy day, we're trapped inside with the train set. Chocolate on the boil, steamy windows when we met. You got the attic window looking out on the cathedral. And on a Sunday evening, bells ring out in the dusk. Amics i amigues, desitgem que us trobeu bé i que aquest confinament estigui sent el més lleu possible. Masella tornarà a obrir el primer dia de novembre que les condicions de la neu ens ho permetin i esperem retrobar-vos llavors a tots i totes. Another day in June, we'll pick 11 for football. We're playing for our lives, the referee gives us fuck off. I saw you in the corner of my eye on the sidelines. Your dark mascara beats me to historical deeds. Those figures of past, present, future, haunting the heart.